potser a vegades sorprèn, és que nois i noies, els nens i nenes migrants, en general estan contents d'estar a les escoles i se senten bé a les escoles. Òbviament les escoles juguen un paper molt important a les seves vides. Tot i això, òbviament, no, la situació no és ideal, ni no és idíl·lica. En molts llocs tenen problemes, de, sobretot quan arriben nouvinguts, sobre la seva pertinença a l'escola, la seva pertinença a la mateixa societat catalana, el nivell d'acceptació que es troben des de la societat, els nivells de coneixement que tenen de la pròpia societat, perquè moltes vegades venen de llocs que no tenen coneixement de que existís Catalunya a si mateixa, i la seva pròpia identitat, que a vegades és també una de les coses que hem vist dins del projecte, que no són identitats úniques, que moltes vegades pensem que venen d'un lloc i són d'allà, però no necessàriament, perquè tenen pares de diferents països o tenen família en diferents països, i aquestes identitats no són, són multiculturals, són multilaterals en si mateixes. Les recomanacions que fem en aquest àmbit són adoptar i fer els plans sistemàtics d'inclusió a les escoles. Això, òbviament, és una cosa que les administracions els estem demanant constantment i que, en certa manera, tothom sap, però és difícil adoptar moltes vegades per qüestions de pressupostos o del mateix funcionament de les administracions. Integrar temes de diversitat en el currículum i en la vida quotidiana escolar. Altra cop, cal donar importància a la pròpia cultura que ens aporten els nens i nenes que venen d'altres llocs i no obviar-la. Establir vies d'acollida clares i informar adequadament els alumnes migrants, i això entra molt directament amb la idea de que les famílies puguin tenir una situació estable, que puguin tenir papers, puguin tenir feina, puguin tenir un lloc on viure, puguin tenir accés a serveis bàsics que pot tenir qualsevol família aquí a Catalunya, i òbviament si no es tenen, tot això influeix en la manera com els nens i nenes viuen l'escola, perquè si la seva situació és inestable, òbviament la seva capacitat de treballar a l'escola, de pertànyer a l'escola, és molt més complicat. També prevenir i denunciar l'assetjament basat en l'ètnia, la raça, la religió i el gènere. Això també sembla una cosa bastant òbvia, però a vegades és complicada per qüestions administratives, per qüestions de la manera com estan muntades les escoles o les mateixes administracions educatives. I també donar més suport i millorar el seu èxit educatiu, el seu èxit acadèmic, les seves perspectives. També les seves perspectives educatives futures, perquè moltes vegades ens trobem que els nens i nenes migrants se'ls tracta d'una manera diferent en el sentit que s'espera menys d'ells. I això, òbviament, fa que ells també ho notin i ho sentin d'una manera especialment punyent, no? Que si no s'espera res d'ells, doncs per què haurien de treballar més? Per què se'ls tracta diferent? La sèrie d'indicadors que hem fet, que estan molt directament relacionats amb aquestes recomanacions, són, bàsicament, si els alumnes se senten bé al centre, viuen a l'escola com un lloc segur i acollidor, si senten que poden influir en el procés escolar i expressar els seus desitjos i interessos, per tant, si tenen capacitat per participar a l'escola per ells mateixos, i també si el centre disposa de protocols i procediments per prevenir i denunciar l'assetjament per raons d'ètnia, raça, religió o gènere. El segon àmbit és les relacions amb el personal educatiu. En aquest àmbit, parlem de si els menors consideren que els docents... Diem que ens hem trobat que els menors consideren que els docents i el personal escolar els presten suport i ajuda, o sigui que els veuen d'una forma positiva. Tot i això, òbviament, també hi ha situacions en què això no es dona o hi ha problemes en aquest sentit. Es troben casos de professors que són indiferents o que tracten els nens i nenes d'una forma diferent pel seu origen. Altre cop, moltes vegades, no d'una forma necessàriament negativa en el sentit que els vegin, que es discriminin pel que són, sinó perquè esperen menys d'ells que dels altres, cosa que també els afecta directament, encara que no sigui una cosa negativa directament, sí que els afecta negativament. I també perquè no els entenen, o entenen mal, no entenen completament la seva situació, la manera com han arribat a l'escola, la manera com viuen la seva integració social o la manera com l'acollida dins de la societat catalana els està afectant. No? Les recomanacions serien proporcionar formació sistematitzada al professorat, que això és un tema que s'ha dit recurrentment, el tema de la formació al professorat, perquè si no tenim el professorat, el que ens hem trobat és que tenen molta voluntat, tenen molta capacitat i tenen molt d'interès a millorar la situació, però moltes vegades no tenen recursos per millorar aquesta situació. Per tant, és important que tinguin aquesta formació.
i que els doni aquesta confiança per tractar aquestes qüestions que a vegades són complicades, que generen conflictes i que a vegades són complicades de solucionar si no es tenen aquests recursos. Els indicadors que hem preparat per això són si el professorat és percebut com a solidari, obert i disponible i els alumnes no se senten exposats, que això també és important, no? Que els alumnes no se sentin isolats i que no se sentin que es ressalten dels altres, no? Que se'ls tracti diferent dels altres, encara que sigui positivament, no? Que no se'ls tracti com els altres. Si els menors tenen oportunitats de reflexionar sobre les seves necessitats i participar en les decisions que són importants per ells, altra vegada és la capacitat d'acció que tenen els nens i nenes per treballar o per mostrar les seves opinions i que aquestes opinions siguin tingudes en compte i tinguin un impacte dins de l'escola i dins de la seva educació. Si sempre que poden expressar la seva identitat i pertinença transnacionals, o sigui, si poden mostrar-se tal com són i no han de mostrar-se d'una forma que a vegades el que deia Fernando, el tema de l'assimilació i l'inclusió, que a vegades és complicat saber quin paper han d'adoptar, no? Si han d'amagar qui són, si han d'amagar la seva llengua, si han d'amagar els seus costums, la seva forma de menjar, els seus costums religiosos, per intentar-se integrar, no? I això no hauria de ser així. Si senten que poden expressar la seva identitat, si consideren que els docents no són més estrictes i injustos amb els menors migrants, el problema de com es tracta les classes a l'escola. Després tenen les relacions amb els companys i els amics, sabem perfectament que les relacions socials que estableixen els menors, els d'aquí, els d'allà i els de tot arreu, són molt importants per a la seva vida social, per a la seva vida, per al seu benestar propi, el fet de tenir amics és molt important. En general, altre cop, ens trobem que el seu sentiment envers els amistats que estableixin és positiu, però no sempre és així. Sempre hi ha, en molts casos, trobem casos que tenen problemes amb certes persones de l'escola, que no els tracten correctament. Hi ha casos de discriminació per l'origen migratori, per temes de religió, per temes d'ètnia, o i aquí hem parlat del problema de la llengua. Molts nois i noies tenen problemes per expressar-se correctament en la llengua del país i, òbviament, això a vegades porta problemes, porta friccions amb altres companys. La recomanació d'ensenyament inclou qüestions de diversitat en l'ensenyament quotidià i el currículum. Altre cop, un currículum més multicultural i que estigui més pensat en incloure tota la diversitat que tenim a les aules és molt important, tant pels de fora com els d'aquí, perquè entenguin la situació dels de fora. També supervisar la dinàmica dels companys perquè no es produeixin actituds, enfrontaments i friccions amb companys per les raons que he dit abans. I també estimular el suport entre alumnes i tenir un sistema de tutoria entre iguals. Perquè sabem que els nens i nenes, quan aprenen amb altres nens i nenes, aprenen millor també. No és només el paper dels professors, sinó també el paper de les altres persones que estan dins de la seva vida, els seus companys i els seus companys. Els indicadors, els menors tenen algunes amistats properes, si tenen amistats és molt important per ells i saben que això genera benestar. Si experimenten intimitat i proximitat amb els amics i poden confiar i compartir els seus pensaments i sentiments interiors, si tenen confiança en altres persones, bàsicament. Si se senten acceptats pels seus companys tal com són i no han de pretendre ser una altra persona, una persona que no té un passat o que no té una cultura que ja està oberta. I si formen amistats interètniques, que això, òbviament, en zones on hi ha molta migració és molt important perquè, si no, no hi ha altra possibilitat. O sigui, si en entorns que la migració és molt escassa, òbviament, si aquestes persones no poden establir amistats amb la gent del país, això els hi crea molt de malestar. Doncs segueixo jo les àrees. Aquesta és més enfocada a la relació entre famílies del centre i el centre educatiu, perquè sí que és veritat que moltes vegades se centra aquesta acollida o aquesta integració amb els infants, obviant que la família també necessita aquest espai on sentir-se part d'aquesta comunitat educativa i que sovint doncs, això, no? També necessita aquest sentiment de pertinença i de seguretat. I sentir que pertany a aquesta comunitat també els dona aquesta seguretat i inclús eines per sortir-se'n en el propi barri o xarxa veïnal. Per tant, també les famílies juguen un paper important en el procés d'integració que sovint doncs, això, es passa per altres polítiques. En aquest cas, recomanem millorar la comunicació i la inclusió de les famílies, especialment als centres de secundària,
doncs sí que és veritat que hem vist que en els centres de primària potser hi ha un acompanyament més directe, se les involucra més per les activitats, projectes que estan desenvolupant, però a secundària sí que queda més com... queda més en un segon pla o no es té tant en compte aquest objectiu d'integrar les famílies a la comunitat educativa. També desenvolupar directrius sistematitzades sobre com les escoles haurien d'incloure a pares, mares i famílies en el seu entorn perquè això no es faci a vegades com, diguéssim, de manera posteriori, no? És a dir, com tenir uns plans sistematitzats previs d'acollida, integració, informació, facilitació de documentació, de beques inclús, a vegades com funciona el propi sistema educatiu aquí a Catalunya, perquè el que comentava en Xavi i el Fernando, que moltes vegades venen d'altres sistemes educatius i nosaltres donem per sentat que ja saben com és el sistema aquí i moltes vegades no ho saben. Llavors, crear plans que previs ja d'informació i de compartir, inclús d'escoltar amb ells, de quins sistemes o com entenen aquest sistema educatiu, hem vist que també ajudaria a aquesta millor integració més global o holística, no? Que es parlava abans. En aquest cas, els indicadors hem trobat que podrien ser doncs, si els menors se senten recolzats per les seves famílies en la seva educació i senten la seva llar també com un lloc segur. A vegades doncs, això no hi ha llars que venen de sistemes doncs, que no són els òptims, diguéssim, no per facilitar l'estudi i els processos d'aprenentatge dels infants, llavors també la llar és un espai on també s'ha de cuidar o que l'escola doncs, també pot atendre i assegurar-se no, que tenen un entorn doncs, també que els faciliti l'aprenentatge. La implicació de la família en l'educació dels seus fills, no, fins a quin punt s'impliquen i afavorir doncs, això, no, que s'impliquin més enllà de les tutories de rigor, diguéssim, no, i que s'impliquin també doncs, en activitats, projectes, inclús a vegades no hi ha estratègies de convidar aquestes famílies que expliquen els seus bagatges, les seves històries, i també és una manera doncs, de crear aquest teixit més, bueno, com més ric i complex no? Dins de la comunitat educativa. També si la família se sent més recolzada no? Per personal de l'escola a participar precisament en aquestes activitats més enllà de les estipulades no? Normativament. I si hi ha informació accessible i escrita sobre l'escola per les famílies, no? Diversos idiomes, per poder aconseguir, doncs, i també això, aconseguir vegades traductors, mediadors, que inclús la pròpia escola, el personal d'escola pot tenir. En quant a l'àrea de polítiques lingüístiques, els menors no vinguts sovint tenen doncs, ansietat o se senten bueno, malament o incòmodes o amb pors, precisament pel tema no, de la barrera lingüística, no? I aquí amb el català es nota una, encara més. Llavors, temen això, poder comunicar-se adequadament, no poder fer amics ni accedir a la cultura majoritària, cosa que fa, bueno, connecta bastant amb el sistema, la sensació de pertinença, no?, que comentava el Xavi abans. I molts també veuen l'adquisició de la llengua com un mitjà principal d'èxit al país receptor. Sí, que els hi pot donar com aquesta seguretat, sentiment de pertinença tan important com he mencionat. Llavors, les recomanacions serien més introduir més zones legalment garantides per l'aprenentatge de les llengües oficials, tenir professors bilingües i multilingües més qualificats que puguin comunicar-se amb els menors en la seva pròpia llengua, sí, a vegades també sortia com que pel fet de no ser de català sembla que no parlin, no? Ens comentaven amb les escoles, i és com no, és que aquests infants estan parlant 5, 6, 7 llengües, però és que el català no està dintre d'aquests 5, 6, 7. Llavors, tenir professorat que conegui més llengües, a part de la català, castellà i anglès, pensem que pot fomentar o facilitar aquesta integració i inclusió. També proporcionar suport lingüístic addicional als menors migrants de llarga durada, perquè moltes vegades hem vist que s'atén més als nouvinguts i sembla que els que porten 2, 3 anys, 5 anys ja han de saber el català, ja han de conèixer totes, no? O sigui, ja estan com superinclosos i no és veritat, moltes vegades necessiten aquest suport lingüístic per, bueno, per acabar de sentir-se part d'aquest entramat, no? Llavors, els indicadors que proposem seria que si el centre disposa d'un nombre suficient de personal qualificat per ensenyar la llengua oficial, si els menors poden autoavaluar el seu nivell de competència en la llengua oficial i poden rebre més suport o hores docents de llengua oficial si ho necessiten, si tenen oportunitats i se senten benvinguts a parlar la seva llengua materna a l'escola, sí, perquè també és una cosa que reforça aquest sentiment de és a dir, el que com es comentava abans, de no haver de renunciar a la teva llengua, sinó que la teva llengua d'origen o llengües
siguin també benvingudes a la comunitat educativa, siguin reconegudes i valorades. I també si tenen accés a la comunicació, a les classes i l'avaluació en la seva llengua materna o en la llengua que parlen amb més fluïdesa. O que pugui ser una cosa global, diguéssim. No que el primer dia ja es trobin amb documentació en català o exàmens o proves en català quan encara no dominen aquesta llengua. Doncs això, no? Les identitats dels menors migrants estan ancorades en entorns diversos i transnacionals, el que comentava abans, no? Que hi ha famílies que no només provenen d'un sol país, sinó que provenen de diferents països, no? I sembla que a vegades això ho diem quan en realitat s'hauria de tenir en compte perquè hi ha fusió de diferents cultures, ja no és que vinguin d'una sola cultura d'origen, sinó que hi ha una fusió que és important tenir en compte i també doncs, la pluralitat i riquesa que això pot aportar. També els tenen en compte els vincles importants que tenen en els diferents països. Sí, a vegades és quan venen aquí i ja ens oblidem que tenen familiars, coneguts, que potser si es mantenen aquests vincles en els altres països també pot ajudar a reforçar aquestes estructures i aquests vincles nous. Tanmateix això, les diferents identitats dels alumnes poden quedar aparcades en el currículum no multicultural i els mètodes d'ensenyament que s'apliquen a moltes escoles. Llavors, en aquest cas es recomana desenvolupar un currículum que s'allunyi d'un marc colonial i eurocèntric, no, no tracta d'aquí, i que reconegui doncs, aquestes diferents cultures, bagatges i geografies dels infants. Incloure també una quota de diversitat en les polítiques d'ocupació de l'escola, respectar i preservar les llengües i les cultures d'origen dels menors migrants, així com proporcionar pràctiques i espais multilingües, sí? Inclosos l'ensenyament en les llengües maternes dels alumnes migrants, oferint-ne l'aprenentatge als menors locals. Quan indicadors, proposem doncs, que els menors migrants, sí, els menors migrants viuen la seva identitat cultural com a benvinguda, però no exposada, no? És a dir, fins a quin punt senten que la seva cultura, el seu bagatge i llengua estan tinguts en compte o no. Si tenen l'oportunitat i se senten còmodes al compartir la seva experiència de transnacionalitat, si els menors locals aprecien la diversitat a l'escola, també és important això, no? Que, és a dir, i passava més aviat en escoles amb les que el percentatge de migració és inferior, que sí que, és a dir, ho viuen una mica aquests infants, no? Quan a tot el grup classe potser tens un infant d'origen migrant o dos, és com els locals també entenen la riquesa i el fenomen de la migració, com que no ho vegin com una cosa llunyana, encara que en la seva classe no passi gaire. No? O sigui, no són en aquests casos, a les escoles que hi havia un gran percentatge, tots ja viuen com una cosa no? natural i inclús doncs, això, no? rica i superinteressant. Però és important doncs, això, no? Que els menors locals, no? Bueno, posem típic no? infant en català, no? moltes generacions catalanes doncs, també entenguin i no estigmatitzin precisament, perquè no? el que comentava el Fernando abans, que aquestes famílies que estigmatitzen els infants al final també no? veuen i transmeten i com evitar això. I també si els menors tenen docents d'orígens diversos o docents de la seva procedència cultural que parlen la seva llengua materna. Sí? També intentar incloure professorat d'altres orígens, sí? que no sigui també d'aquí a Catalunya, per també, o sigui, que els referents dels infants també siguin variats. O sigui, no, no? I també jo crec que connecta amb això de les expectatives que deia el professorat. No? Si ja hi ha professorat que ha passat pel mateix que aquests infants, sempre l'empatia és molt més fàcil i el vincle es pot ser molt directe i també això, no? Hi ha una diversitat de referents que també ajuda o pot ajudar a engrescar aquests infants en sortir i això, no? I arribar a altres, bueno, acabar els estudis obligatoris, no? Potser fer estudis, accedir a estudis postobligatoris. Finalment, quan a l'àrea de la capacitat d'acció dels infants al centre, doncs també no? els menors poden influir activament en les seves vides i en el procés d'integració. Però això sovint no es reconeix. Sí? Llavors, en el cas de l'enfocament, és a dir, normalment les escoles ho hem detectat que hi ha molta... és un enfocament més centrat en l'adult, no? i en les necessitats de l'adult de professorat, com traslladar-ho o enfocar més en les necessitats d'aquests infants. Sí? I per tant, els partícips actius
de, no només amb decisions petites, que a vegades no, sembla que hi ha l'enfocament total de l'alumne menor perquè decideixen coses de l'aula. Ja, però potser els pots incloure en decisions de currículum, de projecte educatiu de centre, no? I més enllà, inclús amb propostes de barri. Per tant, doncs això, no? Seria important també aquesta àrea. I en aquest aspecte recomanem donar suport als menors perquè participin en la definició i desenvolupament de les polítiques escolars. Sí? També assegurar-se que es tinguin en compte les seves opinions i necessitats, així com augmentar la participació dels menors migrants en els consells d'estudiants, en consells d'alumnes, o inclús consells de barri, que a vegades també inclouen els infants. Com a indicadors, proposàvem si els menors tenen l'oportunitat de participar en la definició i desenvolupament de les polítiques i normes de l'escola, si es tenen en compte les seves opinions i necessitats, que com dèiem, normalment són bastant diferents de les necessitats del professorat, i si participen en els consells d'estudiants, consells d'alumnes, etc. I fins aquí les recomanacions. Moltes gràcies.